que du per títol Titella Volta, circuit provincial de Titella, i que se desenvoluparà durant el present mes de desembre, el que queda de any 2015, i durant la primavera del 2016. M'acompanyen, d'una banda, Carles Benlliure, i de CB Produccions Teatrals, que és coordinador del cicle, i d'altra banda, Vicent Pallarès i Paco Juan, alcaldes de Sant Joan de Moró i d'Alcalà de Xivert, respectivament, en representació de dos dels diversos municipis que participen en esta campanya. Titella Volta és un circuit de promoció i coneixement de les titelles, que és una activitat que va més enllà de la programació i d'exhibició d'un espectacle, perquè pretén introduir i inspirar i portar a la pràctica esta activitat teatral entre els diferents col·lectius dels municipis en els que se programarà el circuit. L'activitat se desenvoluparà durant 3 dies consecutius i consistís en una exposició amb visites comentades, un taller en el que es treballarà en el procés de creació i, per últim, un espectacle que s'adreçarà amb continguts desenvolupats en les altres dues accions, tant en l'exposició com en el taller.